Surts de la dutxa amb el cabell mullat i unes ulleres que revelen més del que voldries. Baixes d'un cinquè i, com que encara fas temps, et mires de prop al mirall de l'ascensor. Et pintes els llavis i, en acabat, fas aquell so que feia la mare. Un petó cap endins que t'ha agradat rebre i seductora somrius mentre t'assalten arrugues que no vols veure. Et tapes la boca amb urgència. Llavors, entre els dits, deixes anar l'alè i la boira al vidre suavitza expressions i et tens al davant com en una foto antiga que amb l'índex redibuixes per tenir els ulls més grans. Però el viatge s'acaba i abans d'obrir la porta poses ordre a les solapes com agafant impuls, un gest cinematogràfic que accentues omplint els pulmons i et dius: això és el déjà vu de cada matí. I penses: si visqués al desè tindria el doble de temps per reinventar-me i preparar el veritable descens, el que comença aquí, just ara.